Gràcies, senyor president. Senyor conseller, xifra rere xifra vostè demostra què? Perquè jo, el que vostè m'ha demostrat és que no sap sumar. I mira, m'ho vaig aprendre com algo anecdòtic. Però és que jo tinc la interpel·lació, per això me serveixen les interpel·lacions de l'any passat, on vostè assegurava 300, i ho repetia, 300 noves construccions, 300. Ara ha dit 50, 300 més 50, 350, però luego ha dit 343. Vaig aprendre com algo anecdòtic, xifra rere xifra. És a dir, en quina me quede? Però és que el més curiós és que vostè ens convidava de nou a anar a tots a veure les inauguracions noves i vostè deia, i jo cada dia inaugure, menys els dies que tinc que vindre així, és que és igual. I per això mateix jo li dic, jo parlava de fracàs escolar fa un any i vostè no se digna a parlar així de fracàs escolar. No se digna. Jo parlava del foment del valencià i del trilingüisme i de la manca de professorat en anglès i vostè no se digna a parlar d'això aquí. Jo li posava uns exemples que considere que eren il·lustratius en el seu moment i arriba i quan m'ho lliig m'ha cridat l'atenció perquè tornen a ser il·lustratius en aquest moment. Però si vol de nou jo li poso un altre. Elies Rascanya. Vostè sap que aquest institut no va poder començar l'inici de curs com tots la resta? Per què? Per què diran vostès? Perquè no tenia administratiu. Per què? Com que no? És que la conselleria es nega, no? La conselleria li remet a l'IES Rascanya un informe que diu que sí que li toca un administratiu i un conserge més. I aleshores diu, però bueno, ho tindrà que fer Justícia d'Administracions Públiques. Justícia d'Administracions Públiques li fa un informe i diu, li toca un administratiu i un conserge més. Però diu, però els diners és d'economia. I porten un any esperant l'informe d'economia. La sindicatura de Greuges, el senyor síndic, el coneix vostè molt bé, li s'ha acceptat la queixa perquè porten un any en un silenci administratiu. En un silenci administratiu. A vostè no li importa això? A vostè no li importa el personal no docent? No li importa que es cobrisquen les places? Però és que resulta que l'IES Serpis de València, quan se posen de baixa els dos personals no docents que tenen, tanquen l'institut, no obrin les portes perquè no tenen a ningú que els obriga, no tenen a ningú, els xiquets se queden a la porta perquè no cobreixen vostès les baixes. Escolta, jo he posat dos exemples per a dir-li, per a fer-li reflexionar de la seva inactivitat en un any. Vostè diu, i ha admès que el Clara... I per què no tinc que admetre-lo? No li fa a vostè vergonya pujar així i admetre que porta, quan acabe este col·legi, 7 anys projectat per vostè? És que és vostè el que no té aquesta vergonya, perquè a mi no em fa vergonya pujar així i dir que és que este col·legi té algo construït, algo. No em fa vergonya. I que té previsió d'acabar sent, en tot cas, el següent curs, però és que la història és de 7 anys. La tragicomèdia és de 7 anys. Vostè no pot pujar així i dir, sí senyor, vaig tindre castigada la població d'Elx, a aquesta gent, portant els seus xiquets, els xiquets menudets, en autobusos a l'altra part del poble. A l'altra part del poble i parle de la ciutat d'Elx. És a dir, no me diga vostè, quan diu FAPA, li ha enganyat vostè, diu, esa senyora no és una senyora, és una federació de pares i mares. No és una senyora, s'ha enganyat vostè. I no érem docents, i jo estava allí, no em fa vergonya tampoc. No érem docents, i vostè ho sap. I vostè ho sap. I sap que s'ha salvat vostè el seu càrrec perquè la resta li han superat en malifetes. Vostè ha salvat el seu càrrec perquè quan ja la cosa anava a més i el seu cap se'l demanaven ja molt conjuntament, la societat. Ai, pito, pito, golgorito, ¿a quién le toca? Es que vostè li podrà agafar un dia, cridar-li al senyor Camps i dir-li, mire, senyor Fondemora, ho ha fet vostè fatal, i la comunitat educativa s'ho diu, però és que, clar, li tinc que cessar, i vostè li dirà, ai, pillín, i com vas vestido hoy, no? Eixa serà la seva resposta. No hi ha manera d'agafar-los a vostès, ni perquè les facin bé ni perquè les facin mal. Vostès o tenen inacció, i això se demostra en un any, o tenen altres qüestions que li ocupen més el temps. Ja dic, de 0 a 3 anys, en què hem avançat? En garantir el valencià, en què hem avançat? En el fracàs escolar, diu, 80% dels alumnes de FP troben treball, claro, però és que hi ha gent que no arriba ni... El 40% no arriba ni tan sols
a la formació professional. Li recorde, en 16 anys no estan en formació professional. És a dir, el número es redueix prou. Els interins sense cobrar, vostè no diu res. Vostè negarà que hi ha interins que no han cobrat setembre? Ho negarà que... Acaba enseguida, senyor president. Negarà vostè que hi ha llibreries que encara no han cobrat del seu superbono Cheque Libros? Ho negarà? Jo crec que no. Ja veurem l'any que ve si li tinc que tornar a dir... Muchas gracias, señora Amaya.